15 mesos després de derrocar el president Hosni Mubarak, els egipcis han acudit finalment a les urnes per escollir el seu successor. Han estat 15 mesos difícils, amb gairebé 1.000 morts, un fort declivi econòmic i una constant polèmica sobre el paper de les forces armades al capdavant del país. Tot i així, l'ambient electoral al Caire és de felicitat i esperança en general. Amb ganes de passar pàgina i deixar de ser notícia per la violència i recuperar l'estabilitat, els egipcis escullen un nou president d'entre 13 candidats. Els principals favorits són 4. Amr Moussa, de 76 anys, es presenta a si mateix com a revolucionari, tot i el seu passat afí al règim. Moussa juga la carta de l'experiència en la gestió. Els 10 anys que va passar com a ministre d'Exteriors al govern de Mubarak i els 10 a la Secretaria General de la Lliga Àrab l'avalen, però tot i els seus esforços per negar-ho, molts temen que sigui un candidat continuista. Ahmad Shafiq va ser el darrer primer ministre de Mubarak, nomenat en plena revolta popular i com a carta desesperada per salvar el règim. Amb un currículum forjat a les forces aèries, Shafiq ofereix ordre i estabilitat, essent el preferit per als nostàlgics de l'antic règim i per a molts cristians catòlics. Abdelmonem Abul Futuh, exmembre dels Germans Musulmans, té un llarg historial d'oposició i estades a la presó. Abul Futuh era a la banda més liberal de la germandat islamista i la seva candidatura ha estat capaç de recollir adeptes d'entre totes les ideologies possibles. Els analistes egipcis creuen que aquest doctor de professió pot conduir el país a una democràcia islamista moderada semblant a la turca. I'm campaigning for Abul Futuh because all of people follow us from different beliefs and ideologies. I think he is moderated and also I am moderated, so that's why I'm following him. He is the best for this period, for this time in Egypt. Finalment, Mohamed Morsi és el candidat oficial dels Germans Musulmans. Tot i no tenir un fort carisma, gaudeix de la maquinària més potent d'entre tots els candidats. Això sí, haurà de fer front al desgast patit pel seu grup polític durant aquests mesos de majoria al Parlament. Llevat d'una forta sorpresa, entre els 4 sortiran els 2 que lluitin a la segona ronda electoral, prevista pels dies 16 i 17 de juny si cap candidat no supera el 50% dels vots. Però no tot són alegries a la política egípcia. L'Assemblea Constituent que ha d'escriure el full de ruta del país abans del 30 de juny està bloquejada. Així, els militars que regeixen Egipte des de la renúncia de Mubarak i han de traspassar el poder al nou president s'han reservat el dret de canviar la Constitució sense avís previ. Egipte tindrà un nou president, però els seus poders no estan clars i depenen dels designis del Consell Militar. Qui tampoc està d'acord amb les eleccions és una part de l'esfera blogger del país. Aquells joves que a través de les xarxes socials es van fer famosos pel seu paper a les primeres revoltes debatien fins a l'últim moment sobre la conveniència d'acudir a les urnes. Per a molts d'ells, votar vol dir legitimar i, per tant, tancar la porta de la revolució, que consideren inacabada. Els candidats d'esquerres que representarien aquests joves, Hamdin Sabbahi i Khaled Ali, compten amb escasses opcions d'èxit en una societat eminentment pobra, mancada d'educació política i on les tradicions i la religió pesen molt més que les noves tecnologies.